Vintena jornada de l'Hockey Lliga i, per tant, recta final de la fase regular de la competició domèstica. Només queden 7 partits per acabar la Lliga i tots els equips necessiten els punts. L'Alcobendas és un conjunt que se situa en la penúltima posició de la classificació amb 14 punts i en zona de descens, i cada punt que assumi pot ser vital per aconseguir la permanència. D'altra banda, el Reus se situa en una còmoda quarta plaça a 2 punts del Noia. Els de Jordi Garcia volen allargar la bona ratxa de victòries al màxim possible, aconseguint un nou triomf en terres madrilenyes. L'Alcobendas va necessitat de punts i això és un plus per ells que haurem de controlar i ser molt seriosos. Durant la temporada sempre hi ha alts i baixos i ara crec que estem en un bon alt. L'objectiu és que sigui prolongat el màxim temps possible, perquè quan vinguin el moment clau de la temporada en què ens juguem títols, tirar d'aquest bon moment, no?, i aprofitar-nos de la bona ratxa. Els roig i negres volen controlar el partit i evitar que l'Alcobendas els sorprengui. Sí, com he dit, està molt alerta. Intentarem que l'Alcobendas no ens sorprengui en res, sinó dominar i controlar el partit d'inici a fi i, evidentment, estar concentrats. Jo crec que passa per ser un partit que s'ha d'estar concentrat i fer pocs errors per endur-nos els 3 punts cap a Reus. L'Alcobendas Reus es disputarà aquest dissabte a partir de les 5 de la tarda amb l'arbitratge d'Eric Ribas i David Pedrola.